Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a Instants d'un món imperfecte. El meu nom és Núria Hart, soc periodista de Ciència i Salut i per mi és un autèntic plaer conduir aquest acte organitzat per Metges Sense Fronteres que compta amb la col·laboració i el suport del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. L'any passat, en motiu del 50 aniversari de l'organització, Metges Sense Fronteres va posar en marxa Enfoca, que és un projecte per destacar el paper que té la fotografia humanitària davant del oblit i del silenci. Enfoca és una iniciativa molt interessant on es fusionen disciplines, llenguatges i formats diferents més enllà de l'enfoc tradicional dels mitjans de comunicació. De seguida ho descobrireu aquest vespre. A instants d'un món imperfecte hi ha músics, intèrprets, compositors que el que fan és inspirar-se amb la feina de fotoperiodistes que han cobert crisis humanitàries per posar la banda sonora original dels seus treballs visuals. Avui estrenem videocobertures que encara no s'han pogut veure fins ara i veurem algunes d'aquestes videocobertures en directe sobre d'aquest escenari en treballs que sorgeixen de la fusió d'artistes com per exemple l'Ede o l'Anna Ferrer, que avui ens acompanyen, i les imatges de fotoperiodistes com en Pablo Toscos o l'Albert González. Gaudirem, com us dèiem, d'aquestes interpretacions, algunes d'elles en directe, i també tindrem dos diàlegs en què parlarem sobre el procés creatiu d'algunes d'aquestes peces, les noves narratives que exploren, de seguida ho veureu, aquestes videocobertures, i també de la situació del Mediterrani, on segueixen havent-hi naufragis i rescats. Per començar aquests instants d'un món imperfecte, ens agradaria fer-ho amb una peça en directe per part de la Marta Roma, que es va inspirar en la cobertura fotogràfica que ha fet Moisés Samán, aquest fotoperiodista prestigiós de l'agència Magnum.
al seu treball Occupied Minds, on ell el que fa és recollir com la violència i l'ocupació de Cisjordània impacten sobre la salut mental dels seus habitants. És una de les cobertures de l'any passat. La Marta no va poder estar en directe amb nosaltres al Centre de Cultura Contemporània, per això aquest any li hem demanat que sigui ella que obri aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta, per posar música a les imatges de Moisés Saman. Realment, aquesta fusió entre música i fotografia fa que aquestes cobertures sobre crisis humanitàries com la de Cisjordània doncs, agafin una nova mirada, que és el que doncs, volem explicar avui aquí amb Enfoca. Dir-vos només que aquesta videocobertura, que és de l'any passat i que la podeu recuperar, si voleu, a YouTube, ja compta amb més de 200.000 visualitzacions. Per tant, enhorabona, Marta, per la feina que has fet amb les imatges d'en Moisés Saman. Nosaltres continuem i ara sí estrenem la primera de les videocobertures d'aquest any, que ens porta fins a Madagascar, on després de més de 3 anys de sequeres consecutives,
La seva població, sobretot la que viu al sud-est del país, doncs ha hagut de fer front a una de les pitjors crisis alimentàries i nutricionals que es recorden. El canvi climàtic, com sabeu, està agreujant la situació i encara més en zones vulnerables del món com aquesta, on se succeeixen sequeres i ciclons que fan que la situació doncs sigui preocupant. D'allà és originari el fotògraf de les imatges que ara veurem, el fotògraf Jaco Randrian Arievalo, que és membre d'un col·lectiu de fotoperiodistes de Madagascar, que el que vol doncs és explicar el que es viu al seu país a través de la fotografia i del fotoperiodisme. Posa música i veu a la seva obra la compositora i cantant gironina Agnès Algaró, que prové del món de la música tradicional i del pop més intimista i rural, que aquest vespre no ha pogut ser aquí amb nosaltres, però que tot i així veurem i estrenarem aquesta videocobertura. Monstruo que has venido a arrebatarme la ilusión, que no me dejas fuerzas ni pa' poder llorar. Monstruo que vienes para quedarte, que haces que me pese el corazón. ¿Dónde está mi futuro? ¿Dónde está mi futuro? ¿Dónde está mi futuro? ¿Cómo será el futuro que vendrá? Es muy difícil verme así. Soy un pueblo. ¿Quién ha puesto tu mirada en mi región? ¿Quién se aprovecha de la situación? Dime quién prepara la emboscada y viene a llevarse nuestra porción. ¿Cómo será el futuro que vendrá?
que las cosas iban mal lo confirmaron cuando vieron los billetes cambiando de mano. Aunque fueron las miradas de soslayo las que primero les despertaron la inquietud, pues intuyeron en ellas un matiz tasador, como si les estuvieran valorando los músculos, la edad, el previsible cansancio, un cálculo rápido del rendimiento que les podrían sacar a cada uno de ellos. Eso y una molesta sensación de fragilidad recorriéndote el cuerpo, como una premonición, un olfatear de catástrofe. Después, la negociación, seca, breve, sobrevolada, como seguramente son todas las negociaciones donde se compra o se vende a un hombre. Y los billetes cambiaron de mano, vendidos al mejor postor, o quizás al único, sin literatura. Una transacción rápida y la mirada imperturbable del vendedor dejando claro que el trato está cerrado, que no hay consideraciones que añadir. Y así, una mañana de sol, te venden sin que supieras que estabas en venta, sin que hubieras terminado de percatarte de que la mercancía eras tú. Doncs ara sí, passem a la primera videocobertura en directe de les que presentem aquest any i per fer-ho marxem fins a Líbia, on milers de persones migrants, refugiades, sol·licitants d'asil pateixen habitualment extorsions, violacions, abusos, moltes d'elles a més estan tancades en centres de detenció. I la falta de sortides de protecció legals, vies segures per sortir del país, fa que moltes d'elles ho hagin de fer arriscant la seva vida al Mediterrani. De seguida seguirem parlant sobre aquesta qüestió al fil de les paraules que ara escoltàvem i que de seguida també us presentarem. A continuació posarà música a les imatges d'Aureli Baumel, el productor barceloní de música electrònica Vigan, que ho farà acompanyat de la violoncel·lista Núria Conangle. Tots dos han posat la seva música al servei de les dures imatges que a continuació podreu veure sobre el que explicaven, la situació que viuen moltes persones refugiades que demanen protecció d'asil, migrants que es troben al país i que moltes vegades doncs, no tenen més opció que sortir creuant a través del mar per la ruta del Mediterrani central per arribar a Europa. Per tant, ara quan estiguin preparats, en Vigan i la Núria Conangle posaran música a les imatges d'Aureli Baumel. Thank you.
Doncs moltes gràcies a Vigan i a Núria Conangla per posar música en aquestes imatges sobre la situació que comentàvem de Líbia i sobre un país del qual volem seguir parlant. Abans heu vist un fragment llegit que pertany a un llibre, Piel a la deriva, que ha escrit la següent convidada, a qui demanaria que pugés a l'escenari, a la Paula Fàries. Paula, si vols pujar cap aquí dalt, xerrarem una estona. M'han demanat que t'assegues aquí i jo m'assec aquí. Benvinguda, Paula. Gràcies. Si vols agafar el micròfon, perfecte, així et sentirem bé. Moltes gràcies per estar avui a Barcelona. Moltes gràcies a vosaltres. ¿Me oye? Se te oye. Perfecte, estupendo. Per qui no coneixi la Paula Fàries, la Paula és una dona del Renaixement, diria jo, perquè és metge, és metgessa, va presidir Metges Sense Fronteres, l'entitat que avui organitza aquest acte, però també composa i és escriptora. I el seu perfil, hoy nos viene muy bien porque estamos hablando precisamente de estas nuevas narrativas que mezclan disciplinas, formatos y lenguajes. Esta última faceta tuya, com deia, ens serveix per parlar i per entrar en matèria del que volem tractar a continuació. A les seves novel·les, potser n'heu llegit alguna, perquè Piel a la deriva no és la primera que publica, les seves històries estan situades als Balcans, a l'Afganistan, y en este último libro, Piel a la deriva, de la cual pues, estamos escuchando algunos fragmentos esta tarde, transcurre en gran parte en Líbia y en el Mediterráneo, ¿no? Además, deixa'm explicar també que la Paula Fàries va posar en marxa els rescats al Mediterrani de Metges Sense Fronteres, no? Antes me contabas, yo compré el Dignity. Doncs, volia començar una mica preguntant-te per això. ¿Cómo ves, después de que empezasteis operaciones 2014-2015, todos estos 7 años que han transcurrido, cómo ves la situación en el Mediterráneo? Pues lamentablemente peor, ¿no? Cuando comenzamos en el 2014 se suspendieron las operaciones, la operación Mare Nostrum, que era la operación que tenía Italia en aquel momento rescatando gente, y fue cuando nos dimos cuenta que hacía falta meternos a hacer acción humanitaria en el mar porque iba a ocurrir lo mismo que estaba ocurriendo en tierra, ¿no? Y en aquel momento las autoridades italianas nos abrieron los brazos porque estaban sobrepasadas y los guardacostas italianos pues nos repartieron el juego, nos convertimos en un brazo más, ¿no?, de su operativo porque necesitaban manos, necesitaban recursos. Y fue un año y medio, un año de buena coordinación y de remar todos en el mismo sentido, pero a partir de ahí empezaron a cambiar las tornas, un poco se tambalearon las sillas en algunos lugares, ¿no? Empezó los votantes a rugir en el lugar inadecuado y de pronto lo que antes había sido una bienvenida se convirtió en un obstáculo, se empezó a criminalizar a las ONGs, ¿no?, a acusarnos de ser parte de las mafias, bueno, ese discurso tan lamentable del efecto llamada, ¿no? Pues hemos visto que se empezó a financiar a los llamados guardacostas libios para que se ocuparan de ese ejercicio tan cínico de externalizar la frontera, ¿no?, y de pretender que sean otros los que se ocupen de cerrar. Y bueno, hasta hoy que vemos cómo sigue la situación, ¿no? Cada vez que se produce un rescate, cada vez es más difícil desembarcar a la gente. Bueno, y Europa mira para otro lado y pretende que lo que está ocurriendo no ocurre y que sea Libia y que sea el mar el que se ocupe de solucionar un problema que deberían solucionar ellos, ¿no? Y bueno, no ha hecho más que empeorar realmente desde aquellos inicios, como digo, de brazos abiertos a donde estamos ahora, que todo son obstáculos y criminalizaciones, pues estamos bastante peor. Y la gente sigue cruzando, evidentemente, ¿no? Eso no va a parar. Y el nuevo gobierno italiano, ¿no?, estrenado hace poco con Giorgia Meloni, continúa. Bueno, en ese discurso delirante, ¿no?, de pretender que se puede levantar una barrera en el mar, que es un puente, ¿no?, convertirlo en una barrera. En tu trayectoria, tanto humanitaria como literaria, siempre aparecen las fronteras, la gente en movimiento. ¿Qué significa para ti estos conceptos? Es que somos eso, ¿no? Somos movimiento, somos el resultado de,
de ese mar, ese Mediterráneo, que lo que ha hecho ha sido hacer transitar a tanta gente y convertirnos en lo que somos. Somos un crisol de culturas todos nosotros, ¿no? Todos llevamos la sangre muy mezclada, por mucho que algunos piensen que la tenemos única, ¿no? Es una sangre que es mezcla de tantas cosas. El mundo es como es gracias a eso, a que nos hemos movido, a que ha habido gente que ha levantado la cabeza y ha echado a andar. Eso es lo que somos, una mezcla. Entonces, ahora pretender que ese mar que ha sido puente y que ha sido fluido se convierta en una barrera y pretender que el mundo se puede tabicar, ¿no? Y que podemos dividirlo en trocitos y quedarnos en el nuestro, pues es un delirio, ¿no? Deberíamos de mirarnos, ¿no? Mirar la mezcla que llevamos encima y desde ahí, pues de verdad pretender entender que lo que pretenden es un puro delirio. Uh-huh. A lo largo de tu carrera has presenciado muchos rescates. Siempre has dicho que las personas que cruzan el Mediterráneo te provocan admiración, ¿no? Por su capacidad de luchar, de no rendirse. Y recuerdo que en una entrevista contabas que le preguntasteis a un chico que habíais rescatado del mar y que no sabía nadar, que por qué se había lanzado, ¿no?, a ese peligro. Y él te respondió: I'm a flying fish, soy un pez volador, ¿no? I'm a flying fish. Sí, de hecho la novela está dedicada a él, ¿no?, al pez volador, una tarde de marzo, descubriendo el mundo. Bueno, fue un chaval que sacamos en un rescate, además de esos especialmente difícil, en el que se nos fue mucha gente al agua y bueno, hubo momentos muy tensos. Y luego, charlando con él, decía: bueno, gracias, porque además es que yo no sé nadar, ¿no? Y digo: pero ¿cómo se te ha ocurrido, sin saber nadar, subirte a una patera infecta como la que has cogido, ¿no?, con esas posibilidades tan mínimas de salir triunfante, ¿no? Y el tío, después de la que llevaba encima, ¿no?, que estaba agotado, de pronto se le puso una sonrisa oreja a oreja y me dijo: 'cause I'm a flying fish, ¿no?, porque soy un pez volador. Y cómo te quedas, ¿no?, con eso. Y en el fondo es ese espíritu de aquí estoy yo, me levanto, y esa sonrisa atravesó el barco, ¿no? Es como una bofetada a toda esa gente que no se rinde, que sigue, que sale de los lugares más oscuros y se pone en pie y camina, ¿no? A mí me parece inspiradora, ¿no? Mucho más allá de ese discurso tan extendido de la conmiseración, ¿no?, de pobrecillos que vienen, que tal, que todo lo que se ha pasado. A mí me resulta inspirador toda esa gente que se levanta y que sigue y que no se rinde, ¿no?, y que te dicen: I'm a flying fish. Claro, tú has puesto rostro a muchas historias de migración en estos rescates que ahora nos contabas, ¿no?, como por ejemplo el chico del flying fish, pero es verdad que muchas veces, sobre todo en medios de comunicación, se habla de migración, ¿no?, como un magma despersonalizado. Estamos casi anestesiados, ¿no?, delante de imágenes durísimas que vemos semanalmente, me atrevería a decir. Es que continuamente está llegando gente. ¿Cómo se puede revertir esta situación? Bueno, es que es precisamente en esa generalización, en esa anestesia, viene un poco porque se generaliza, ¿no? Se mete todo en un, los refugiados, los migrantes, las hordas, ¿no?, esos titulares. Y la solución es menudearlo, ¿no?, habitar esos sustantivos con personas. Los refugiados no son los refugiados, es cada uno de ellos con sus dificultades, sus miserias y sus grandezas, cada uno, ¿no? Y yo creo que ese es el ejercicio necesario, el mirar a la gente de tú a tú, ¿no?, de ser humano a ser humano, el mirar en el alrededor, el mirar a la gente. Al final, la realidad, ¿qué es?, ¿no? La realidad es que estamos tú y yo aquí charlando. Esto es lo que es real. Todo lo que ocurre alrededor para nosotros no lo es, ¿no? Y debería de hacerse un poco ese ejercicio también, ¿no?, con todos esos titulares, esas palabras que uniforman y que permiten jugar con las piezas, ¿no? Los refugiados por aquí, los inmigrantes por allá, ¿no? No es eso, es un montón de gente. Hay que habitar las realidades para no manejarlas de esa manera. Enfoca precisament el que vol és donar otro significado, ¿no?, a coberturas de crisis humanitàries. Ahora hemos visto uns quantos ejemplos, seguiremos viendo más a lo largo de la tarde. ¿Tú crees que nuevas narrativas como estas, ¿no?,
¿Pueden ayudar a superar estas barreras que ahora comentábamos? Yo creo que sí. Yo creo que todo lo que cuenta en los márgenes, ¿no? el contar la textura de las cosas, ¿no? Llega a otro lugar, la música llega a otro lugar, la poesía, la fotografía, la literatura. No estás contando el titular, la noticia, ¿no? que al final acaba siendo algo muy frío, sino que lo que cuentas es la textura, es el olor de las cosas, es la trama menuda, ¿no? el alrededor, la periferia, de eso te llega por otro sitio, por otro canal, del que es más difícil que te defiendas, ¿no? Cuando te cuentan una barbaridad, bajas el telón y no la escuchas. Cuando te cuentan cómo huele o cómo suena o cómo... te entra en otro sitio, ¿no? Te entra de otra manera y es más fácil empatizar, más difícil defenderse. A veces cuando te quieres dar cuenta ya te lo has tragado porque te lo han contado en otro lenguaje, ¿no? Y bueno, ser capaz de... Yo creo que la acción humanitaria pecamos un poco de eso, de tener un lenguaje muy... muy manido ya, muy nos hablamos a nosotros mismos, ¿no? Nos entendemos entre nosotros y el resto de la gente no termina de entender, ¿no? El utilizar otros lenguajes y buscar esos recovecos por los que colarse en el corazón de la gente, ¿no? Yo creo que deberíamos explotarlo más porque al final la realidad es eso, ¿no? El grano menudo. Otros lenguajes como el que exploras en Piel a la deriva, en tu último libro, que ya hemos podido escuchar un fragmento, pero habrá alguno más a lo largo de esta tarde que podremos seguir disfrutando. Muchísimas gracias, Paula Farias, por tus reflexiones. Gracias a vosotros. Y te invitamos a seguir aquí con nosotros. Gracias. Gràcies a la Paula Farias per aquestes reflexions. Nosaltres seguim endavant amb l'acte d'aquesta tarda, Instants d'un món imperfecte, i ara del que volem parlar és sobre l'èxode Rohingya. L'estiu del 2017, a l'agost, no sé si recordareu que el Rohingya, un grup musulmà minoritari a qui se li nega la ciutadania i molts drets a Myanmar, van fugir del país perquè van ser víctimes d'una violenta operació militar per part de les forces de seguretat birmanes. Doncs bé, 5 anys després d'aquell gran èxode, els Rohingya continuen vivint, un milió de persones continuen vivint als mateixos refugis de bambú superpoblats i temporals, depenent absolutament de l'ajuda humanitària i amb poques perspectives de tornar des de Bangladesh al seu país, a Myanmar. La videocobertura que veurem a continuació porta les imatges del fotoperiodista Pablo Tosco, que ha documentat la situació d'aquests refugiats que porten 5 anys, com dèiem, en aquests camps de refugiats, sense pàtria ni esperança. I les imatges van acompanyades de la música del compositor kurd d'origen sirià, Ghani Mirzo, que ha creat una peça meravellosa que les acompanya. De fet, aquesta videocobertura és especial perquè no és la primera vegada que Pablo Tosco i Ghani Mirzo treballen plegats. Ja ho van fer en un projecte anterior, el documental Harmonies para después de la guerra, i ara Metges sense fronteres els ha tornat a ajuntar per explicar a través d'aquestes noves narratives a l'èxode Rohingya. Esperem que us agradi. Thank you.
Doncs ara canviem radicalment de tema. M'agradaria parlar-vos de la situació de la tuberculosi a l'Índia perquè per primera vegada en 20 anys el número de contagis ha augmentat en relació a períodes anteriors i és més, per segon any consecutiu també hi ha rècord en número de defuncions. Estem parlant de més d'un milió i mig de persones mortes a causa d'aquesta malaltia infecciosa que afecta sobretot a l'Índia, on és un d'aquests països, com us deia, on hi ha més casos de tuberculosi, una de les tres principals malalties infeccioses que afecta a la població de tot el món, juntament amb la malària i el VIH. La videocobertura que veurem a continuació parla sobretot això, són imatges del fotògraf indi Atul Loke, que el que ha fet és documentar com les persones lluiten per aconseguir el seu tractament contra la tuberculosi a la ciutat índia de Mumbai. Per fer aquesta videocobertura, el que va fer Metges Sense Fronteres va ser engegar un concurs per posar en valor precisament el que estem veient avui, com la música pot acompanyar les imatges de crisis humanitàries com les que estem veient. I va convidar alumnes d'escoles de música de tot el país a que participessin. Doncs bé, el guanyador d'aquest concurs ens acompanya avui aquí, és en Sergio Gassman, compositor argentí resident a Barcelona i màster per l'SMUC en composició de bandes sonores i música per mitjans audiovisuals. La peça que ha creat en Sergio es diu Luz de Esperanza, la interpreta ell mateix i posa aquesta banda sonora original a les imatges d'Atul Loke sobre la situació de la tuberculosi a l'Índia. Que la gaudiu. Thank you.
Corría el rumor de que zarparían al amanecer. Y escribía sobre la ropa. Era un muchacho que no tendría más de 15 años y escribía su nombre y una dirección con un esmero que resultaba conmovedor. Tenía esa letra cuidada que tienen los que más que escribir dibujan las palabras. Ese trazo que es casi una bandera. El respeto que ponen en la caligrafía aquellos para los que escribir es un puente entre dos mundos. El muchacho terminó y el chaval que estaba a su lado le pidió el rotulador para repetir el ritual. Trazar con pulcritud una dirección, un nombre, un teléfono. La ceremonia se prolongó durante un buen rato. Y así, como si fuese un reguero de pólvora húmedo y perezoso, todos fueron dejando en su ropa claves para que se pudiera seguir su rastro. Por si acaso, por si el mar te llevaba, pero luego tenía la misericordia de lanzar tu cuerpo a una orilla. Para que el que te encontrara y recogiera lo que quedase de ti, pudiera llamar, escribir, avisar en casa. Aunque la llamada resultara un desgarro. Aunque con ella el mundo se detuviera por unos segundos para llenarse de sal. A continuació, viatjarem al país més jove del món, a Sudan del Sud, on 9 milions de persones, estem parlant més de 2/3 de la seva població, necessiten assistència humanitària per culpa d'inundacions, la inseguretat alimentària, les malalties que afecten a la població i també la violència. De fet, la violència és la causa de que moltes persones desplaçades hagin hagut de buscar refugi en algunes de les bases de la ONU al país. Un d'aquests centres és el de Malakal, a Sudan del Sud, que acull a més de 34.000 persones i on 18.000 persones més són nous desplaçats que han hagut de buscar refugi després dels últims enfrontaments entre forces armades. A continuació, veurem una videocobertura que compta amb les imatges del fotoperiodista Albert González, que va treballar a Sudan del Sud durant 2 anys amb l'agència France Press i va fotografiar les terribles condicions d'aquesta base de Malakal. L'acompanya a la música de Pedro, a qui molts ja coneixeu, que ha creat i interpretat la composició que veurem ara en pantalla. Per tant, us deixem amb aquesta videocobertura que el que explica és la situació, com us dèiem, que es viu a Malakal, a Sudan del Sud. Gràcies. Thank you.
A l'inici d'aquest acte parlàvem de les conseqüències que està tenint el canvi climàtic en moltes regions d'Àfrica, com per exemple a Madagascar. Volem continuar profunditzant sobre aquesta qüestió perquè la següent videocobertura ens porta fins al llac Txad. El llac Txad va ser un dels majors llacs del món i una font d'aigua vital per molts dels habitants de la regió. Doncs bé, després de dècades d'augment de temperatures, baixada de les precipitacions i creixement demogràfic, augment de la població, tot això, un còctel perfecte, ha fet que moltes de les regions d'aquest llac es vagin assecant i fins i tot hi ha algunes zones on han arribat fins i tot a desaparèixer. Una de les artistes del panorama musical actual, la Ede, que avui ens acompanya aquí al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, és qui ha posat música i veu al treball de la fotoperiodista Sara Creta sobre una regió, com us deia, on la sequera, però no només la sequera, també la violència, ha provocat que milers de persones hagin hagut de fugir i abandonar casa seva. Interpreta la composició que escoltarem ara d'aquesta videocobertura Ede, que acompanya les imatges de la Sara Creta. Quan vulguis, Ede, gràcies. Que se alumbra.
Todos a bordo y una ligereza que esponjaba el cuerpo, una sensación de liviandad que tapaba el dolor sordo de las heridas mal curadas, las cicatrices a medias, el ancla a tierra, la convicción de que el camino restante sería de rodar fácil, que fuera lo que fuera lo que les deparaba el destino, la certeza de haber dejado atrás la oscuridad sería una suerte de gasolina mágica, quizás incombustible. Y era por eso que toda aquella gente recién rescatada dormía así, profundo y negro, y ya no como los delfines, como hacían antes, dejando la mitad del cerebro en alerta para poder estar pendientes de las cosas que no quieres que sucedan mientras duermes. Y es que aunque sean ya muchos días a la deriva, aunque todo sea incertidumbre, es que no es siempre así. Una vez que la idea de ser devueltos a Libia no está en la lista de posibilidades, queda poco que temer. Y por eso el cuerpo de algunos se esponja. No de todos, que hay quien no consigue desprenderse del todo de ese recelo, pegado a los huesos como una melaza vieja. Demasiadas las cosas que les han enseñado a respirar sobre una amenaza. Aquest fragment que ara escoltàvem és el que us dèiem abans, està inclòs en l'últim llibre de la Paula Fàries, Piel a la deriva, que ens trasllada fins al Mediterrani, en concret a Líbia, i a la zona central d'aquest mar on es produeixen molts naufragis i també rescats. De fet, volem tornar a Líbia, volem tornar a parlar de Líbia, de les persones migrants que viuen fora d'aquests centres de detenció, que sobreviuen en condicions molt precàries i molts d'ells sota l'amenaça de ser víctimes d'abusos, de violència, d'explotació, de ser arrestades també i detingudes arbitràriament. I, a més, a l'igual que la resta de la població libanesa, també es poden veure enmig de combats o atacs indiscriminats que també pateix la població local. Les restriccions de la circulació i la inseguretat que hi ha al país ha fet que moltes persones tinguin encara més limitada les opcions per guanyar-se la vida. La videocobertura que veurem a continuació parla sobre això. La música la posa el compositor i guitarrista italià Paolo Angeli i les fotografies també són del fotoperiodista italià Giulio Piccirelli, que ens ajuden a entendre una mica més per què moltes d'aquestes persones arrisquen la seva vida creuant el mar per intentar arribar a Europa. Esperem que us agradi. Thank you.
Bé, doncs, abans de gaudir de l'última videocobertura d'aquest vespre, ja ho tenim tot aquí preparat, m'agradaria convidar-vos a un diàleg per conèixer precisament com els protagonistes d'aquesta última videocobertura, el fotoperiodista Pablo Garrigós i la compositora Anna Ferrer, han treballat doncs, perquè avui la puguem gaudir tots aquí. Per tant, Pablo, Anna, si voleu pujar a l'escenari, per nosaltres serà un plaer escoltar com ha sigut el procés creatiu d'aquesta peça que tancarà avui, Instants d'un món imperfecte. Deixeu-me que us expliqui breument. En Pablo Garrigós treballa en projectes de llarg recorregut sobre identitats i violacions de drets humans i mediambientals a Europa i Àfrica, i Anna Ferrer és la compositora i cantant menorquina que ha posat música a les imatges d'en Pablo Garrigós. Tots dos, com dèiem, tindran un diàleg on explicaran aquest procés creatiu de la seva videocobertura que està centrada a la República Democràtica del Congo, en concret a la crisi humanitària que afecta Kivu Nord, a l'est del país, on la violència ha provocat el desplaçament de moltes persones. I a més, això el que fa és dificultar l'assistència sanitària de moltes d'elles, i molt poques organitzacions són les que han estat capaces d'arribar fins a la regió i donar atenció a la seva població. Per tant, Pablo, Anna, amb moltes ganes de sentir-vos. Endavant, gràcies. Hola, Anna. Hola, Pablo. Què tal? Bé. Abans de començar amb el col·loqui, si et pareix, podríem comentar al públic un poc què és el que van a veure. Jo vaig introduir un poc la temàtica i després passarem a parlar un poc a veure com ha sigut el procés creatiu. Com ja vam comentar, a mi fa especial il·lusió poder estar ací avui en un moment on les fotografies parlen d'una situació de l'est de la República Democràtica del Congo, que avui, segons els periodistes locals, s'ha descobert una nova fossa amb 50 persones que han estat assassinades. No? Just les fotos, el lloc geogràficament on estan preses, ara mateix està vivint una nova, diguem, onada de violència, i jo trobo que és molt important tornar a intentar ficar la llum, no?, sobre aquests conflictes que continuen. I vaig a citar a un investigador que diu que el que passa en la República Democràtica del Congo és una catàstrofe humana del nivell de la Segona Guerra Mundial, i no se parla, no? I hi ha hagut 5 milions de morts, més de 5 milions de morts. Ara actualment hi ha milers de desplaçats. El que anem a veure és una xiudeta finestra, un retrate de lo que està ocorrent i de lo que estan visquent milers de persones, i algunes d'aquestes persones estan visquent això per segona o tercera volta, no? És a dir, ho han perdut tot per segona i tercera volta. I jo crec que a dia d'avui és una situació molt complexa, però que n'hi ha que fer un poc l'esforç d'entendre què és el que està passant en aquest país que és tan gran com Europa Occidental, no? I aleshores a mi m'agradaria que mos contares un poc quina va ser la primera sensació que vas tindre quan vas veure un poc les fotografies, no? No sé si coneixies abans el que estava ocorrint, i quins van ser els teus primers sentiments o sensacions? Em nodo el cor, Emil, amb el que acabes d'explicar. Abans de respondre a això, volia dir que mentre estàvem mirant totes les fotocobertures que hem vist, pensava que me sembla molt admirable la figura del fotoperiodista, perquè darrere de cada imatge hi ha uns ulls de veritat visquent aquella situació, observant aquella situació, i entenc
que vibrant amb tota, d'aquella manera, amb tot allò que està passant. Per tant, no sé si podem aplaudir en Pablo i a totes les persones que han fet aquestes imatges, perquè me sembla increïble. I sí, bueno, quan me va arribar el teu reportatge, vaig com connectar super, super fort. Era com una espècie de, no sé, com un fill que me cridava, no? Com vine, vine. I hi havia com tres coses que m'impactaven. Els colors de ses robes, també molt simbòlic perquè són robes que són ses nostres sobres, no? És gent que vesteix de ses robes que nosaltres no volem, no? El fang que hi ha en terra, trepitgen fang, viuen damunt fang. I després la tristesa instal·lada dins d'aquests cossos, no? Que, com deia abans na Paula, tenen una força com incansable, no? Per sobreviure, però que està acompanyada d'una tristesa, d'una tristesa, d'un esgotament, no? Però que ja està com assumit. I aquests van ser com els tres elements que me van impactar, que me van arribar molt directe i a partir dels quals vaig començar a escriure la cançó. I com ha sigut el procés creatiu, no? Com es pot crear una cançó des d'un material gràfic, no? Com heu treballat, si ens pots explicar un poc com heu funcionat per a poder crear la cançó que ens vas a presentar ara? Primer vaig començar jo totalment sola, diguem, amb aquestes imatges, i la vaig escriure com a observadora, no? Com a observadora que empatitzava amb allò que estava passant allà, i empatitzava amb aquesta cosa, no? Amb aquest desempar, no? Amb aquest assossegament, no? Amb el fet de conviure amb soroll de guerra, no? O sigui, amb un paisatge sonor de violència, diguéssim, no? També. I vaig començar jo sola, vaig escriure aquesta lletra amb aquesta melodia, i quan li vaig enviar a en Dani, en Dani me va dir: per què no ho canviem i fem que sigui algú d'ells qui ho està cantant, no? I crec que va ser una proposta molt, molt encertada, que fa que encara tingui com més sentit, no? I després teníem una frase instrumental que sona i una altra part que també era instrumental i que vam dir: no, aquesta part ha de tenir lletra, no? I no trobàvem, fins que vam trobar una espècie de crit, no? Que diu: hi ha un que grite i que grite, les bales griten més, no? És com de dir, és que tu deies, no? Aquesta invisibilitat d'aquesta situació, i intentant-la plasmar amb aquesta impotència, no? De dir, hòstia, jo crit, però clar, és que hi ha un soroll de guerra que em tapa i no puc arribar, no? A sa gent. No, estic d'acord que el fet de que és una cançó com en primera persona, no? I que té aquest punt reivindicatiu, és a més és super necessari, a més en aquest país, no? on hi ha com una espècie de cansament, no? On hi ha una espècie de diguem, gossera a entendre realment el conflicte, no? sempre se simplifica molt, o sea, se limita a la qüestió dels minerals o a la qüestió de problemes ètnics. No, o sea, és molt més que això, és un sentiment de pertinença a una terra, a una identitat, interessos regionals, internacionals, no? I crec que la cançó, pues, agafa tot aquest sentiment d'intentar donar-los la veu i ajudar-los a que s'escolti més, no? I m'agradaria saber si tu creus que, no, amb aquesta cançó, no, i amb aquestes iniciatives i aquestes narratives que són diferents a lo que estem acostumats, creus que se pot arribar a més gent, o creus que poden funcionar, o com veus tu aquesta ferramenta, no? Aquesta ferramenta artística per a poder passar el missatge. Sí, tornaré a fer referència a na Paula i na Núria, que abans deien això, no? Com que sembla que ja quan sentim xerrar d'aquest tipus de crisi sigui com una espècie de magma tot, no? Com una espècie de massa allà, però que són persones, cada una d'aquestes persones, no? I que crec que en aquest sentit aturen molts a observar aquestes fotos, i deixen-nos penetrar, diguéssim, per el poder
de totes les arts que afecten en els sentits, no? La música, les imatges, fa que mos guanyi aquesta barrera, que Ana Paula, és que abans ho estava dient i dic, és això exactament, no? Com aquesta barrera que mos podem posar de racional per poder seguir vivint la nostra vida sense sentir una culpa que no mos permeti sortir del llit. Bueno, pues igual no fa falta tenir culpa, però sí consciència i responsabilitat, no? I crec que l'art guanya. I per tancar, quin seria l'efecte, no? O què esperes que el teu públic quan l'escolte senca o quina és la reacció que creus que pot causar en la gent que t'escolta, no? I que te segueix? No ho havia pensat com algo que potser com que me posés jo tant en el centre, no? Com la meva cançó i el meu públic, sinó com una causa, vull dir que absolutament al servei, no? Però si algú de les persones que a jo me segueixen poden sentir aquesta cançó i a través de soc descobrir la teva feina i la feina de tants altres fotoperiodistes, pues serà increïble, perquè realment crec que estem una mica a vegades adormits, no? O bueno, més que adormits, vivim dins d'una inèrcia que conté moltes petites imprudències, no? Que alimenten d'alguna manera això. I tot el que ens pugui fer ser més conscients i incloure aquesta realitat dins el nostre cervell, dins el nostre dia a dia, crec que suma. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs moltes gràcies a tots dos. Gràcies, Pablo, per participar en aquest diàleg. A l'Anna la convidarem que es quedi a l'escenari perquè interpreti aquesta última videocobertura, que segur que la veurem diferent després d'escoltar aquest diàleg entre el fotoperiodista i la compositora d'aquesta peça, que en aquest cas estarà acompanyada del Dani López Prada a la guitarra, per posar música a les imatges del Pablo Garrigós dels desplaçaments massius a la República Democràtica del Congo. L'última de les videocobertures d'aquest any, de seguida en directe, i quan acabi acomiadem. Gràcies. Desemparada te imploro al son de una lágrima. Asosegada al son de una lágrima. Visto de sobras de un mundo que agota el fango que suelo en mi hogar. Vidas y ropas renacen en ríos que inundan el suelo en mi hogar. Y aunque grite y que grite, las balas gritan más. Y aunque grite y que grite, al son de una lágrima, naranjas y azules alarman al son de una lágrima. Visto de sobras de un mundo que agota el fango que suelo en mi hogar. Vidas y ropas renacen que inundan el suelo en mi hogar. Y aunque grite y que grite, las balas gritan más. Y aunque grite y que grite, que grite, ellas gritan más.
Moltes gràcies, Anna Ferrer, per aquesta videocobertura final acompanyada de Dani López Prada a la guitarra. Moltes gràcies a tots dos per posar música a les imatges de Pablo Garrigós. Deixeu-me també, abans d'acomiadar, agrair la feina que han fet les editores d'aquestes videocobertures que avui estan a la sala, la Cristina Rubio i la Sara de la Rubia, que han fet la feina d'aquestes videocobertures. I gràcies també a tots, a totes les que heu vingut aquesta tarda fins al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Us animo a que seguiu Metges Sense Fronteres a les xarxes socials, als seus canals online, on ja podreu recuperar totes les videocobertures que hem estrenat aquest vespre al CCCB. I res més, dir-vos que, si no, a la postal que heu trobat als seients hi ha un codi QR on també us enllaça directament a totes aquestes videocobertures per si les voleu recuperar. I res, que per mi ha estat un plaer estar avui aquí amb vosaltres presentant aquest Instants d'un món imperfecte. Que tingueu un bon cap de setmana, un bon pont llarg, els que tingueu la sort de tenir-lo, i ens retrobem l'any que ve. Gràcies. Agua que nos da la vida.